Hola, bon dia. Estem amb un mòbil Android. El primer que farem és anar a l'aplicació Play Store i buscarem Peekaboo. Seleccionarem aquesta icona que té un mico. Aplicación para niños, juegos infantiles. I començarem la instal·lació al dispositiu mòbil. Instal·lar. Aquest serà un joc d'acció-reacció que podrem utilitzar amb els nostres infants. S'està fent la instal·lació i aviat podrem començar a jugar. Podeu fer el mateix en un iPhone en l'Apple Store. Ja està, obrim. Veiem que hi ha diferents jocs i agafarem la primera de les aplicacions, que és la gratuïta.